quan sembla que serà un pati tranquil i de sobte les paraules es converteixen en crits, els oïts no escolten, el cor batega massa de pressa, els ulls es tornen plens de núvols i pensem que ningú ens entén. Alerta! Conflicte detectat! I en aquest moment en el que el pati es torna gris, apareixen els nostres superherois i superheroïnes. La seva capa és un xupetí groc que es fa volar i junt als seus poders, que són diàleg, escolta, comprensió i empatia, ens ajuden a arribar a acords i a entendre que amb bon tracte, millor pati. Transformen les paraules en ponts, fent que el diàleg i expressar-se siga construir i transformar les dificultats en possibilitats. I deixant de nou un pati ple de colors.